Doncs les filles estem molt contentes de que l'editorial Bromera hagi fet aquesta supercol·lecció amb tots els llibres que tenen de la nostra mare i amb això que apostin d'aquesta manera per la seva obra i per donar-la a conèixer d'aquesta manera i sobretot per fer-ne difusió. N'estem encantades. En aquest any 2021, des d'Edicions Bromera, llancem una mena de col·lecció al voltant de l'obra d'Isabel Clara Simó. Dic una mena de col·lecció perquè en realitat és una sèrie que identificarà tots els títols d'Isabel Clara Simó, reimpressions o novetats que incorporarem al nostre catàleg per mitjà d'aquesta banda lateral que compartirà no només la fotografia de l'autora, sinó el lema Els llibres d'Isabel. Així i tot, les obres apareixeran en les col·leccions on originàriament s'havien publicat o on els correspondria per raons de gènere i edat, com ara l'Espurna, l'Eclèctica o Trànsit. Amb aquesta sèrie, Els llibres d'Isabel, Edicions Bromera reafirma el seu compromís amb l'obra d'Isabel Clara Simó després del repte i de la bona acollida que va tindre El teu gust, la seva última novel·la. Amb Els llibres d'Isabel, doncs, intentarem donar continuïtat i futur a una autora que va tindre la immensa capacitat de connectar sempre amb el públic, un públic que ha de seguir creixent i que ha de seguir sent seu en els anys que han de vindre. Moltes gràcies.